En aquests temps que vivim, tan plens de distraccions, plens d'estímuls, ja és tot un repte que els alumnes s'impliquin i es motivin en la feina a l'escola. Avui, a Engrescats, esbrinarem una manera diferent de fer feina en els centres educatius, que és la feina per projectes. Amb aquesta metodologia, l'alumne se fa preguntes sobre el món que l'envolta i cerca respostes i aprèn d'una manera globalitzada. Benvinguts a Engrescats. Avui a Engrescats farem una sortida per investigar un fet històric. Se veu molt bé allà on va pegar l'avió. Aquella punta de penyal d'allà va ser negra, que era allà on havia pegat. Han trobat un tros de paret d'avió, com un protector de cable i aquest tros de vidre. Veurem les diferents fases del treball per projectes. Han fet un molinet i la proposta és cap. Com podeu fer perquè aquest molinet aprofiti la seva energia per poder pujar o baixar un ascensor? Pugi si soples per aquí i baixi si soples per aquí. Parlarem amb l'enginyer en cap d'un gran projecte, el gasoducte Palma-Manacor. Com s'organitza una obra d'aquestes característiques? Cada dia se facin una sèrie d'activitats imprescindibles perquè el son demà se puguin fer la següent. Posar la tuberia dins la psiqui, tapar i tornar a deixar una altra vegada el seu estat original. Coneixerem les claus de la conservació del voltor negre. L'han de recuperar molt ràpid. S'han recuperat, efectivament. El voltor és una espècie protegida perquè va arribar abans de l'home i se va posar en perill d'extinció perquè fa molts anys se van quedar de set. Farem una visita a Cine Ciutat, un projecte basat en el treball en equip. Nosaltres creiem que el cinema doncs, és una gran eina educativa. No? Per això hi participen els professors, tenim cursos, hi participen els nens. És un projecte molt engrescador, és innovador. El gest innovador de vegades és complex. Per la vessant democràtica, perquè a vegades no és fàcil posar-se d'acord, depenem de que la societat vagi amb nosaltres. I comprovarem que la clau de l'aprenentatge és estar disposats a aprendre sempre. L'alumne el convidau també, l'ensenyau a autoavaluar-se. Aprendre no és omplir el cap d'idees, sinó canviar les que tenim moltes vegades. O sigui, allò que hem anat construint, i això és avaluar-se i canviar les idees. Comença Engrescats. Qualsevol lloc és bo per ensenyar i aprendre. Les aules ja no tenen parets. Les aules són bones i tot l'exterior també és bo. Hi ha un pedagog actual, jo crec que és més important actualment, que és en Francesco Tonucci, que firma unes vinyetes del món educatiu com Frato, i hi ha una vinyeta que mostra una mestra dins d'una aula explicant les parts d'un arbre i darrere té una finestra on se veu un bosc sense. I d'això se tracta, de no importa treure el paper dins l'aula. Si tens el bosc de fora, surt. Si tens museus, vés-hi. Si tens coves, entra una cova. No expliquis que és una cova. Entra una cova i segur que ho recordaran per sempre. Justament, els alumnes de l'Col·legi Puig de na Fàtima de Puigpunyent surten en les seves plaguetes i, a partir d'aquesta mateixa experiència, treballen diverses assignatures. El primer de tot heu de posar en aquest mapa on estem, on ens trobem ara. Vinga, marcau on som, eh? Anirem fent aturades i identificarem on ens trobem i el camí que hem fet. Val? Com sempre ho feim, no? No sé això. Avui anem a descobrir el lloc on va tenir lloc un accident aeri l'any 1957. Ells han triat aquesta sortida perquè sabien que hi havia hagut aquest accident. Hem cercat informació que pugui sortir per internet, a l'Ajuntament, en els registres. Hem fet entrevistes, sobretot una entrevista a una padrina que va viure aquell moment. I avui anem a trobar aquell lloc, a veure si encara troben restes, el comprovaré in situ, i també aprofitarem per fer una bona caminadeta, que aquestes sortides formen part de l'àrea d'educació física, també. I ara aquí ens hem trobat, perquè havíem quedat amb ells, amb en Just i amb Benet. Són dues persones de Puigpunyent i de Galilea que coneixen el terme pràcticament pam a pam. I avui tenim el privilegi que també ve en Benet, que és una persona que va ser testimoni directe d'aquest accident. I aquell vespre, perquè va ser un vespre, va sentir el tro. A mesura que ens anem atracant, ens contarà més coses. Va tremolar tot el poble. Ho sentiu, eh? Va tremolar tot el poble. Perquè quan feien trons i llans, tremola, però comparat amb aquest, perquè era un vespre de trons i llans, aquest va ser molt fort. És un fet que va passar fa molt d'anys. Quin any va passar? Ho recordeu, eh?
1957. Dia 16 de novembre. En Benet diu dia 16 de novembre. Què mos va dir na Joana ahir? Dia 9 de novembre. Bueno, divendres i vespre. Però també una informació contradictòria, perquè segons a internet, quant de tripulants duia? Dos tripulants i passatgers? De 7. De 7. Tenia aquesta capacitat. Tenia aquesta capacitat, l'avió. I d'aquí, llavors, esta mare s'ho veu molt bé, allà on va pegar l'avió. Eh? On va pegar l'avió? Va haver molt de temps, que aquella punta de penyal d'allà va ser negra, però ara en el temps ja li ha fuit, no?, que era allà on havia pegat. Jo he posat aquell guiato allà, que apunta exactament allà on és que va pegar l'avió. Avui aquí hi ha padrins, pares i experts. I hi ha testimonis directes, també, d'aquell vespre. Per tant, jo crec que és una sortida bastant rica, perquè tenim molt d'estímuls i molta d'informació que ens està entrant, que nosaltres encara, a pesar que ja l'hem treballat tota la setmana amb altra gent, una padrina que ha vingut a contra molt del que va passar aquell vespre, avui la cosa s'està enriquint molt, també. Ara ens trobem en un lloc a partir del qual, per amunt, cap aquí, segons en Benet, qui va ser, qui va venir a veure-ho, a partir d'aquell robert d'allà, tot aquest costat d'aquí, estava ple de restes de l'avió. Per tant, ara el que podem fer és deixar les motxilles aquí, serà la nostra base d'exploració aquesta, i ens desplegarem un poquet per aquesta zona de bosc, a veure si encara trobem qualque resta. Hem trobat això, que no sabem què és. Pensem que és un polifon. El cabezal de... Sí, el cabezal del... Com s'anom? De l'asiento de l'avió. Sabem que n'hi havia aquella nit, n'hi havia una tormenta. Tempesta. Tempesta, i que se va caure perquè no aguantava més l'avió. Nosaltres ens vam dir que va ser entre dia 18 i dia 16 d'abril, de novembre. Hi ha diferents versions, però no sabem quina és correcta. Nosaltres som els padrins de Neri i hem vingut per fer-los una visita i ens han proposat si volíem participar en aquesta excursió i ha sigut molt interessant, molt maca. A mi m'ha semblat que era com una cosa mucho más natural, que la família pueda entrar, ver, col·laborar. Molt bonic. M'ho veurem molt bé que les famílies puguin participar i venir a l'escola. Perquè qualsevol pare i jo per a dins, per exemple, poden seure coses i explicar coses de... Diferents, sí. M'ha parecido totalmente el método de ir buscando información por un lado, por otro, por el pueblo, por los recuerdos de la gente y tal. Y los niños llevaban toda esa información dentro y me ha parecido que realmente estaban sacando mucho partido del tema. Però del que se trata es d'engrescar nens, de veure, de demostrar-los un poquet com s'ha de fer una recerca, introduir-los en el treball científic, cercar diferents fonts, contrastar les informacions i treure-ne unes conclusions. Ells han formulat unes hipòtesis i avui hem de veure ben si se verifiquen o no, o realment no se pot comprovar absolutament res, però sí que en el cap i les han reconstruït un fet històric, verídic, han cercat fonts orals, han conegut gent que no coneixien. Pujant fins a la paret que hi ha aquí damunt, han trobat un tros de... creuen que és paret d'avió, com un protector de cable i aquest tros de vidre, de... pot ser de l'avió. La meva hipòtesi va ser que l'avió venia de Barcelona de Nord, amb vent de sud, i volia entrar a l'aeroport, i quan va girar, va passar per davant la serra de Tramuntana, va girar, va perdre el rumbo a l'aeroport, quan anava amb l'avió cap a nord i amb el vent de darrere, comencen a baixar. I funcionaven malament els controls i això va pegar. Crec que ja poden donar per acabada la recerca. Pràcticament només hem trobat 3-4 cosetes. Un tros de vidre, que segurament és d'una finestreta de l'avió, perquè és un vidre bastant gruixat, un tros de fibra,
que apareix un revestiment de l'interior de l'avion, un tros de goma i un tros de capes, ja és un material més resistent, però és tot, sabeu que hi ha moltes capes de fibra de vidre, que pintura és un lateral del fuselatge de l'avió. No els poden donar per satisfets, Com un vertaners exploradors. Rosa Rosselló, professora de Pedagogia Aplicada a la UIB. Rosa, en què consisteix el treball per projectes dins el marc educatiu? És una metodologia que el que pretén és donar oportunitats a l'alumnat perquè pensi, perquè decideixi, perquè investigui. No? Des d'aquesta perspectiva, una primera aportació important que fan els projectes és pel fet que parteixen de preguntes que són proposades pels alumnes o pel propi professorat, doncs demanden posar en joc tota una sèrie de continguts, de coneixements, de diferents àrees. Per tant, ens permeten superar la fragmentació d'àrees que hi ha en els distints llibres de test. Una segona aportació importantíssima és que ens permeten treballar en mètodes científics. Permeten, per tant, als alumnes pues, fer una mica de científics. Una tercera aportació, també superimportant, és aquell lligam que hi ha entre el projecte i la motivació que tenen els alumnes, perquè se planteja el coneixement com un repte i no com una cosa ja donada, ja construïda. Catalina, què canvia a un centre educatiu amb aquesta manera de fer les coses? No només importa allò que aprenen, sinó que més importa el camí que fan per aprendre. Com investiguen, com se plantegen dubtes, com debaten, com arriben a conclusions. Tot aquest camí que se fa és tant o més important que l'objectiu final d'aprendre un concepte sobre un tema, sobre un dubte. I donem a veure com s'encata un procés d'aquest de feina en treball. I ho anem a fer en el CEIP Son Ferrer. Respirar molt a poc, profundament. Anem a fer un viatge a un altre temps. Temps enrere és un moment allà on no hi ha animals. Passa alguna cosa, sorgeix un ésser viu i anirem a dibuixar el primer animal a la Terra. Per començar el dia, hem fet una visualització com podria haver sorgit el primer animal de la Terra i ara mateix hem començat el projecte i estem a la recerca de a veure mem cap on anirem, quin serà el nostre objectiu, quin serà el nostre projecte. A l'inici d'un projecte, cada alumne fa les seves hipòtesis i aportacions. A continuació, amb el suport del professor, tot el grup du a terme un procés de recerca i d'investigació amb l'objectiu d'acabar formulant la pregunta clau, que és la que vehicularà tot el treball posterior. Aquesta fase pot durar dies o setmanes. Avui, el veiem de manera condensada. Han col·locat totes les preguntes que han anat fent. Després d'estar parlant de a veure men, quin podria ser el primer animal a la Terra, i hem pogut veure i hem pogut parlar de que va ser Octavia Antigua el primer animal. Era una esponja, una espècie d'esponja, un animal molt primitiu, i això els ha causat molta inquietud. I hem arribat a la nostra pregunta vertebradora, que serà el fil conductor del nostre projecte, a la que engloba les tres vessants, estructura, canvis i interacció. Vendria a ser com és per fora i com és per dins el que anem a estudiar, com té els ulls, com és la seva pell, què necessita del medi, què porten els medis. Nosaltres utilitzem el model sistèmic amb l'objectiu de poder aplicar-ho a qualsevol àmbit. Nosaltres a la vida diària tenim moment d'estructura, moment de canvis, moment d'interaccions, llavors ells ho han de poder aplicar no tan sols a l'escola, sinó a qualsevol banda. Canviem ara de classe. Passam de quart A a quart B, on els alumnes es troben a meitat del projecte que tenen en marxa. Vegem com treballen en aquesta fase. La nostra pregunta vertebradora del projecte és com afecten les màquines en el nostre dia a dia. I el que feim és tot el procés, que és primer pas a l'exploració dels previs, de què estaven ja els nens. Fèiem maquetes, mapes mentals. Després de fase d'experimentació, que és la que estaven ara, han fet un molinet i la proposta és CAT. Com podeu fer perquè aquest molinet aprofiti la seva energia per poder pujar o baixar un ascensor? I després, per tractar la informació, que seria ja la tercera fase, tractament d'informació, ha vengut un expert. Ens ha donat suggerències per millorar les maquetes de cada un dels equips, se'ls han apuntades i ara estan millorant aquestes maquetes. Seria en el moment que estem ara.
Quina suggerència vos va fer l'expert? Teníem que fer el molinet d'un material més fort. L'objectiu no s'acomplia, no? I ara l'està modificant. Sí, sí. Clar, si gent d'ascensor, què passaria? Que podria fer molt mal. Se marejaria moltíssim. Cadascú en va fer un, llavors aquest no funcionava, l'altre no girava, aquest té l'eix fix, i és com una peça i aquest pues, són dues peces. Quan aquest molí roda, fa que aquest ascensor, que és el que té que pujar i baixar, pugui si soples per aquí i baixi si soples per aquí. Amb aquesta activitat hem après que l'energia eòlica es transforma en moviment circular. La feina d'aquesta manera els hi permet a la nena aprendre les coses d'una manera més significativa. A més, ells van gestionant el seu aprenentatge. Tenen uns esquemes previs que van modificant constantment a partir de les seves idees i les idees dels companys. Se van ajudant entre ells i van modificant el seu pensament. L'eina que ens ha facilitat en aquesta escola poder fer feina per projectes ha estat el treball cooperatiu. Dins el projecte englobant les matèries de ciències i és molt fàcil ficar tot el que sigui de llengües. I la veritat que en aquesta escola el que ens ajuda és que tots, entre tots, ens anem complementant. Ara estem treballant l'energia i abans havien estudiat un poquet el despertador. Vam fer el tot i les parts, que era primer el tot, que era el despertador. Després vam estudiar les parts, però vam pensar què passaria si faltés aquesta part. I després miraríem, i després pensaríem com funciona aquesta part. Sortim ara al carrer per demanar als pares quines habilitats esperen que adquireixin els seus fills als centres educatius. Jo m'agradaria que el meu fill aprengués a ser autònom, per una banda, i per l'altra que també sapigués fer feina en grup, que tingués un esperit crític, coneixements científics i alhora també d'art i plàstica, que troc que falta una mica avui en dia. Jo m'agradaria especialment que el meu fill aprengués un poquet d'intel·ligència emocional, que és una cosa que jo trob que falta a les escoles. Avui en dia, la moralitat, pues, a la societat, jo trob que ha desaparegut bastant, la gent s'ha tornat molt independent, i això fa que la societat pues, no vagi per la línia que hauria d'anar. Que sapiguessin estar en la gent i que véssiguen les persones, les necessitats que tenen, i els sapiguessin afrontar totes aquestes coses i tinguessin una actitud positiva i en mires d'un futur. La capacitat que jo crec que l'aprenda és desempenyar-se en un mañana el solo, que està molt espavilado. ¿Por qué? Porque en un mañana, en un futuro, quiero que sea un profesional, que esté preparado, que no le tenga miedo al mundo y que él tome su propia decisión sin discriminación de alguna persona que le baje la moral o algo y que él se sienta él mismo seguro de lo que él quiere hacer. Creo que ya más o menos hay diferentes tipos de educaciones en las que se valora también la inteligencia emocional, que es muy importante, no solo la inteligencia intelectual, sino eso, cómo reaccionar en un futuro a diferentes problemas que te supone la vida. Pues espero que aprendan a ser, como se dice, estos ciudadanos del siglo XXI, ¿no? Que quiere decir, ¿no?, que se pueden enfrentar en muchas situaciones diferentes, que tienen un poco de conocimiento del mundo. En el cole puedes saborear un poco de todo, ¿no?, para luego elegir lo que a él realmente le interesa. Som a la carretera de Manacor i hem vingut a conèixer un gran projecte, el gasoducte Palma-Manacor, on hi han participat més de 250 persones. I conversarem amb en Miquel Mairata, el director general de l'empresa responsable d'aquesta feina. Miquel, com s'organitza una obra d'aquestes característiques? S'organitza amb molta dificultat, perquè ja veus, aquí veus una petita mostra de lo que és
la construcció d'un gasoducte, concretament estem en una posició de vàlvules d'aquest gasoducte que té 59 quilòmetres de distància. No? Per tant, l'organització és una moció molt, molt ben definida perquè cada dia se facin una sèrie d'activitats imprescindibles perquè el son demà se puguin fer les següents, amb la qual hi ha un component d'organització molt important. Cada dia hi ha 6 o 7 activitats que s'han de fer sí o sí. Obrir una pista que és per allà on se farà la psiqui, fer la psiqui, dur la tuberia, soldar la tuberia, posar la tuberia dins la psiqui, tapar i tornar a deixar una altra vegada el seu estat original. I cada dia s'ha de repetir aquesta seqüència. Això tradicionalment, bé, o sigui, la imatge que un se fa és que diu, bé, hi ha una persona que ho pensa i més que ho dirigeix i que dona unes ordres. Si tothom creu, això, això funciona. Suposo que en certa manera és així, però crec que a vegades tu apliques altres mètodes. No, bueno, el mètode aquest de lo que comentem de qui dona la sorda si tothom ha de creure, en un món ideal, això seria perfecte, un donaria sorda i si la sorda fos clara, això s'acompliria. La realitat és que no és així, no funciona. Tot ha d'estar ben programat, setmana per setmana. Nosaltres sabem des de principi de sobre quin dia exacte l'acabarem i complim amb aquella planificació perquè cada dia estan ben programades totes les feines. I el que dèiem és que aquesta organització, en vez de ser una organització jeràrquica, passa a ser una organització redàrquica, que dèiem, de red, de xarxa, no? En català pues, seria xarxàrquica, no seria un palabra això, no? Però seria de fer feina tots en xarxa. Per aquí, quant de professionals que heu de coordinar? Estem xerrant de centenars de persones, cadascuna, a més, amb qualificacions diferents, àmbits de responsabilitat diferents, vull dir, centenars. Redexis Gas, a Balears, tenim ara mateix l'ordre de 500 persones fent feina per nosaltres. Diferents empreses que fan obra civil, empreses que fan obra mecànica, que és com aquestes feines que veiem aquí darrere, que és el muntatge de les tuberies, empreses que fan restitució ambiental, per tant, tenen cura del medi ambient i de sembrar arbres allà on ets hagut de llevar. Hi ha molta sèrie d'empreses i en diferents nivells professionals. Hi ha des de directors d'obra, des de repeon, que se dedica a escampar grava. No? I tothom considerau que forma part d'això d'aquest mateix projecte? Absolutament, absolutament. És que si no fos així, això seria un caos ingovernable. No pots governar 500 persones si tothom no està perfectament integrat en l'objectiu comú i diari que ha d'aconseguir. O sigui, per tant, són objectius diaris, són microobjectius que han d'estar perfectament organitzats. És més que fer feina així o vos estudiau d'on ves? Mos estudiam d'on ves. Mos estudiam d'on ves perquè guanyes en coordinació, guanyes en qualitat de feina. Si has donat una instrucció, aquesta instrucció queda assumida per la totalitat de grupo, amb aquesta estructura més plana i més de xarxa, i fa molt més fàcil continuar l'execució de l'obra. Suposo que en qualsevol moment no es pot evitar pensar que altres àmbits de la societat o de la plantejament de la vida podrien imitar aquest sistema? Ho veus constantment, perquè veus activitats que de vegades dius, ostres, jo m'agradaria participar d'això per poder arreglar o per poder aportar, no? Però també no vol dir que sigui l'única metodologia. De fet, jo crec que hi ha molt poca gent que l'emplea. És una de tantes i totes són vàlides. Són vàlides en el moment i en les persones i en l'equip que tens. Vull dir, això requereix d'un equip molt conscienciat i d'una gent que sigui capaç de fer feina amb aquesta metodologia. No tothom està preparat per fer-ho. Implica que les persones no han de tenir només visió damunt la seva àrea de responsabilitat, sinó que han de tenir una visió global i no tothom és capaç d'assumir aquesta globalitat de la seva visió. Vull dir, si l'empresa que fa les psiquis només pensa en les psiquis i no pensa en que després ha de venir un soldador, ha de posar una tuberia en terra i aquesta tuberia ha de ser soldada, doncs probablement deixarà la terra a un puesto que ja on eres que posa la tuberia però no li anirà bé. Pentura aquests infants que ara a les escoles de Balears, per exemple, estan avasats a fer feina per projectes, entendria molt millor després en el món laboral que una empresa se'ls demani o se'ls apliqui aquesta... Però al final la filosofia és una cosa que tothom n'ha sentit xerrar, que és el treball en equip, no? Fer feina amb equip. De forma individual pots aportar intel·ligència a tot l'equip de tal forma que l'equip se sigui molt més intel·ligent i sigui molt més capaç. Per tant, jo ara nens que estan a l'escola el que els diria és no sigueu individuals, penseu en fer coses per aportar a l'equip, no? Es tracta de fer que els alumnes siguin autònoms, en definitiva. Els al·lots van investigant, van fent, segueixen el seu procés, però els mestres sí que ha d'estar a l'abast, ha d'estar pendent un poc de tot plegat, de les necessitats que hi ha, de posar a l'abast dels nens i les nines prou material
com perquè puguin fer feina. És una altra manera d'aprendre, en definitiva. És una altra manera d'aprendre, és mestre i d'aprendre els infants. I quin penses que és el temps que ha de durar aquesta feina per projectes? Partim sempre d'una pregunta, per tant, a vegades és una pregunta que se resol amb més o manco rapidesa i a vegades és una pregunta que du a més coses, que te va eixamplant, que se te va allargant i que pot implicar molt de temps. Podria ser perfectament un trimestre. Anem a retrobar els alumnes de CEIP Son Ferrer i mos expliquen com han acabat el seu projecte. La pregunta del projecte és si els humans podrien viure a Júpiter. La fase que estem ara seria la fase final, en què els nens contrasten el que sabien i el que han après. Nins i nines, ara que ja hem investigat sobre la pregunta del camí de la Terra a Júpiter, i ja heu acabat la maqueta, i ara el que haurem de fer és comparar el que sabíem abans amb el que hem après ara. I és quan realment ells se'n donen compte de el que sabien en el que han après i quan se produeix un aprenentatge significatiu. I després ja vendria la fase de transmetre-ho a un públic, a una audiència pública, siguin pares, altres classes, perquè ni ho puguin comunicar. Hem escogit volar i les hem pintat de diferents tamanys para que sean los planetas y el Sol. Este es Júpiter, este es Neptuno, este es Marte, Venus, Mercurio, Saturno, la Tierra, la Luna, y el Sol. Júpiter es el más grande y Mercurio es el más petit. Los planetas giran al voltant del Sol i el Sol està al mig i no se mou. L'escola fa aproximadament uns 7 anys que va fer un viratge metodològic molt important i no varen començar per projectes. Els previs varen ser cercar maneres d'ensenyar diferents. Les primeres mesures varen ser un poc suïcides perquè varen llevar llibres. I després de llevar llibres, varen començar a organitzar els alumnes per guanyar autonomia i varen trobar l'aprenentatge cooperatiu, que per nosaltres és un punt d'inflexió. I a partir de que els alumnes havien guanyat en autonomia i havien après a autorregular-se, uns inicis, teníem ganes de més. Ens varen trobar amb un model de feina que avui per avui és una innovació, no? Que és el model sistèmic. És una diferència substancial, aprenen a pensar, passen gust per aprendre, que t'ensenya doncs, això, a tenir estratègies de pensament i d'aprenentatge que després pots aplicar la resta de la teva vida. Finalment, per acabar el projecte, volen fer un viatge imaginari a Júpiter, reconstruir un poc la classe un poc com a Júpiter i que els pares venguin a veure-ho i que ni puguin explicar als pares pues, tot el procés. Tot el tema de l'univers ja ha engrescat molt, els vestres miraven la lluna amb els pares, les estrelles... Ha estat, en veritat, molt engrescador. L'objectiu d'aquesta fase final és que els alumnes s'autoavaluïn i que ells mateixos puguin veure el que sabien abans i el que han après. I és quan realment són conscients de tot l'aprenentatge que han fet i quan realment se consolida l'aprenentatge. És una fase d'avaluació. Que abans pensaven que Júpiter era vermell i ara saben que Júpiter era marró i blanc. Abans pensaven que el Sol era el més petit i ara ja sabem que el Sol era el més gran. Abans pensaven que Marte era de color blau i ara sabem que és de color vermell. Abans pensaven que hi havia 5 planetes i ara ja sabem que hi ha 8. Abans pensaven que el Sol girava i ara sabem que el que gira són els planetes. Gràcies per escoltar-nos. Visitem ara Cine Ciutat, un bon exemple de projecte basat en el treball en equip. Fa gairebé 4 anys, aquí a l'Escorxador hi havia Cinema Renoir, que van decidir tancar, i un grup de ciutadans va decidir doncs, que no volia que l'únic cinema en versió original que hi havia a l'illa de Mallorca doncs, es perdés. I van posar en marxa aquest cinema associatiu, se va crear una associació cultural,
que va ser després Cine Ciutat. I durant tot aquest temps doncs, hem estat un referent, un projecte innovador, associatiu, sense ànim de lucre, del qual estem molt orgullosos. Responia una mica a una necessitat social, no podíem deixar que aquesta vessant del cinema més independent, més europea, menys mainstream, doncs es perdés. Però nosaltres creiem que el cinema doncs, és una gran eina educativa, no? Per això hi participen els professors, tenim cursos, hi participen els nins. El cinema en aquest moment està composat de la Comissió d'Educatives, la Comissió de Cinefilms, la Comissió de Comunicació, la Comissió de Programació i la Comissió d'Events. Doncs el paper de soci és fonamental, no? Perquè no només des d'un punt de vista de suport econòmic, no? Sinó també d'un punt de vista de sentir el parer de tota la gent que vol formar part d'aquest projecte. No? És un projecte molt engrescador, és innovador, el gest innovador de vegades és complex, per la vessant democràtica, perquè a vegades no és fàcil posar-se d'acord, i perquè doncs, depenem de que la societat vagi amb nosaltres. No? Mi función es coordinar el trabajo de las comisiones a la hora de realmente llevar a cabo todos los contenidos que las comisiones quieran realizar y coordinar las otras actividades vinculadas a la economía, contabilidad y administración. Era un reto bastante importante conseguir que un cine se mantuviese a través de su propio público, así que conseguir eso ya ha sido un gran reto y ahora mismo lo que estamos buscando es mantenernos para poder seguir desarrollando esa nueva forma de poner contenidos en un cine. Nacemos para ofrecer contenidos que otros cines no exhiben. Hay mucho cine que no se ve y que merece ser visto y sobre todo, que es nuestra otra función, es dar al público la opción de programar lo que ellos quieran hacer. Un aspecto bastante importante también ha sido el salto tecnológico que ha habido del cine de antes al cine de ahora. Antes teníamos las películas de 35 milímetros de toda la vida y ahora pasamos a proyectores digitales. Cualquier ciudadano de la isla puede venir con su ordenador, con su móvil, con su vídeo casero, con su videoconsola y conectarla a nuestros proyectores, y eso nos permite una versatilidad de poder hacer muchas más cosas que no solo poner películas. Per exemple, estic segur que xerrar d'animals a una classe, utilitzats animals per un projecte d'aquest de feina, sempre funciona. Els animals és un tema que els estira, que els engresca, i com més petits els infants, més. O sigui, saber com neixen, on viuen, què mengen... Perquè tenen closca, perquè tenen closca, les tortugues... Tot això són temes que els intriguen molt i que volen saber, igual que els dinosauris. Sempre volen saber qualque cosa dels dinosauris. Ara bé, això evoluciona cap a altres coses, evoluciona cap a altres aprenentatges, i hi ha moments en què sí que s'interessen per animals, però passen a interessar-se per les mòmies, com vèrem en el primer capítol, o passen a interessar-se per l'electricitat, per la tecnologia. El camp és molt ampli i abarca un poc tots els aspectes possibles que llavors s'aprenen curricularment a l'escola. Ahir vam anar a veure la Fundació Voltor Negre, i és aquesta activitat que està enmarcada dins del nostre projecte i que vam aprendre tantes coses. Ara intentarem reflexionar sobre el que vam veure. Nosaltres hem de donar la resposta a la pregunta clau: per què hi ha animals en perill d'extinció? Ahir vam veure un exemple d'una població que fa 20 anys només quedaven 16 parelles. I avui són aproximadament, d'acord, els darrers cens, 170, no? Ha hagut un increment. Doncs alguna de les preguntes són per què és degut a aquest increment, no? Què podem fer per evitar l'extinció dels animals? Per tant, abans de respondre a la pregunta, heu de consensuar-la. Vinga, doncs podeu començar. Vosaltres penseu que aquestes dades són importants? Abans hi havia 16 de 7 parelles i ara hi ha 150? Sí. Sí, no? Perquè s'han recuperat molt ràpid. S'han recuperat, efectivament. Això significa que s'han recuperat. Això està relacionat amb el que nosaltres estem estudiant?
¿Aquestes dades són rellevants? ¿Són importants? Sí. Pues por eso lo demana. Com que se causa de que els voltors negres en aquella època que va, van quedar tan poc, va ser culpa nostra, perquè els decataven com a trofeus o perquè posaven verí en els que els ramaders posaven verí en els animals que se menjaven les oves o això, i després ells se'ls menjaven morts i morien també envenenats. Ara estem treballant en el taller de projectes. El taller de projectes està en el mar de lo que, de lo que són les assignatures ciències socials, ciències naturals, no? Però aquesta és una manera de fer feina de la nostra escola des de fa 20 anys, des que va començar, i està en el mar del nostre projecte educatiu, un projecte que intenta adaptar-se a lo que els nens demanen, no? I a les seves necessitats i motivacions. Tots els alumnes estan motivats, estan integrats de dins de l'activitat i el professor pot anar de grup en grup resolent les dubtes. S'han de fer totes les preguntes que hi ha aquí en l'equip. Primer ell fa un, després ella fa un altre, després fa jo i després fa ella. I també tenim a punts que varen agafar l'excursió per resoldre-les. És una fitxa del voltor negre i ens demanen preguntes de quan va viure, des de quan està aquí a les Illes Balears. El voltor és una espècie protegida perquè va arribar abans de l'home i se va posar en perill d'extinció perquè fa molts anys varen quedar de 7 només. Varen dur més voltors d'un altre país perquè... Pues perquè no hi ha més. Tenim aquest ordenador i aquí tenim els blocs de mèdic que el feim servir perquè aquí també és excursió i hi ha imatges com per exemple aquesta que surt uns cartellets que hi havia d'excursió perquè mos donin informació i tot això. També hi ha imatges de com li donen el menjar els pollets, els moviments que fan, i aquí pues, podem veure el que varen fer d'excursió. A començament de curs, cada any, fer una proposta als alumnes del projecte que volen estudiar, no? Ells varen triar diferents, varen fer diferents propostes i una de les que varen consensuar és aquesta, que és els animals en perill d'extinció. I aquí està, diguem, una de les raons d'aquesta manera de fer feina. Els nins se plantegen moltes preguntes que es fan reflexionar sobre els seus coneixements previs i necessiten que aquests coneixements se puguin aclarir, no? O se'ls pugui donar resposta. I això és el que estan fent en el taller de projectes. Un projecte no té sentit si després no arriba a transformar algunes de les conductes dels nins. Darrere d'aquest projecte, segur que els nins tenen una actitud diferent i coneixen diferent de conèixer el nostre entorn i també diferent d'actuació. Aquest centre ja va de cap a 29 anys. El que funciona va ser arrel de la inclusió dels nens amb necessitats en els centres, on un grup de mestres que hi havia en aquell moment varen apostar per aquest tipus d'educació inclusiva. Una cosa en la qual tots hi creien i van dir, molt bé, per fer-lo d'aquesta manera l'hem de fer d'alguna manera en què tots siguin capaços d'arribar-hi. O sigui, tots els alumnes tinguin sensació de que aprenen. Aleshores, per això el que es va plantejar era decantar els llibres, i això en el cap de 2 anys de posar-se en marxa el centre ja se van llevar, i de llavors això s'ha mantingut. I això ens va dur també a dir, molt bé, de quina manera poden participar aquests alumnes i que realment se sentin protagonistes del seu procés d'aprenentatge. Nosaltres tenim pensat l'organització amb tallers. Hi ha tallers de matemàtiques i castellà, taller de música, taller de coneixement del medi, etc. I aleshores els alumnes són els que se desplacen en el taller i hi troben en aquell taller totes les eines, tots els recursos dels quals els hi poden posar a l'abast, a més dels que ells puguin dur de fora, per fer l'aprenentatge d'aquella matèria. No? L'objectiu de treballar sense llibres hi ha un objectiu, diguéssim, més pragmàtic, que és li lleves una despesa enorme als pares. A part d'això, treballar sense llibres suposa que la font
d'informació no és una. No vol dir que les escoles que treballen en llibres només utilitzin aquell llibre com a font d'informació, no estic dient això. Estic dient que nosaltres ho evitam. No? Aleshores, tenim llibres de text que en el moment que surti el contingut que s'hagi de treballar se pot anar allà, se pot anar a internet, se pot anar a la biblioteca del centre, depèn de lo que hagi organitzat o com ho hagi programat la unitat didàctica o el professor. Bé, això és una forma gairebé detectivesca de fer feina. Sí, hem de pensar que infants i joves els agrada descobrir, els agrada investigar i els agrada cercar. I d'això se tracta, de posar en el seu abast la possibilitat d'investigar i recercar. Fins a un punt que a vegades, en els més petits sobretot, impliques a les famílies. Tothom a casa anuncies que estàs investigant tal pregunta i com si tothom s'implicàs. Ves a la predina de Manaró, anem a cercar en aquell llibre, anem a cercar-ho a internet. I se fa entendre a l'infant que l'opinió d'altres és important i que pot comptar amb una ajuda externa a sempre a l'aula. És aquest concepte de tots mos podem ajudar i de fora tots mos poden ajudar. Seguim amb el nostre projecte. Passam avui a la part de dieta equilibrada i saludable. D'acord? Com veus, en Xicote mos ha enviat un altre vídeo i veurem avui què és el que mos conta. Perseguim el nostre projecte. Vinga. ¿Qué tal lo habéis pasado en la visita al mercado de Pere Garau? Seguro que habéis aprendido muchas cosas. Ahora os voy a dar otro consejo para elaborar vuestra carta. Como y sabéis, está muy de moda llevar una vida sana. Por lo tanto, estaría bien si incluís platos equilibrados en vuestra carta. Seguro que triunfaríais. Ánimo. Hasta luego. El projecte que ara estem fent se diu Aquest restaurant és un desastre. I bé, parteix de la situació que cada un d'aquests grups té un restaurant que no és rentable, no entren clients i aleshores han de fer una sèrie de canvis. Varen començar fent un estudi de mercat per ells saber quin tipus de restaurant volien muntar i estem aprenent un poc diferents característiques sobre nutrició, productes de temporada, intoleràncies alimentàries, de manera que després, en tot això que aprenen, ells han d'elaborar una carta, també una inauguració de restaurant per 45 persones. Hem anat a veure quins restaurants hi havia, per nosaltres posar un que no sigui igual, perquè tingui més fama. A mi m'ha agradat el vídeo en Xicote. M'has explicat que teníem que intentar ficar un poquet de verdura i fruita a la nostra carta. Volíem fer un projecte que estigués molt relacionat amb ciències naturals i també amb matemàtiques. I van pensar que la part d'alimentació i la part de càlcul de preus lligava molt bé amb aquest tema, amb aquest tipus de projecte. Veurem un altre vídeo sobre què és una dieta sana i equilibrada. Farem què hem vist, contestarem la pregunta què hem vist en aquest vídeo, després passarem què pens del que hem vist i després, finalment, que em deman quines altres coses m'agradaria aprendre que estiguin relacionades amb aquest vídeo. He vist en el vídeo que hi ha moltes persones amb molts de recursos i molts de doblers i altres molt pobres i que no teníem tant de recursos. I també que per què compren tantes coses les persones més riques i altres. Aquesta activitat està pensada perquè l'alumne no sols vegi o conegui unes determinades situacions, sinó que se plantegi coses, que tingui, que desenvolupin poc el seu esperit crític, que se qüestionin la realitat, que la sàpiguen interpretar bé, que siguin de cada vegada més autònoms, però que sàpiguen cooperar amb els seus companys, que s'enriquesquin de lloc que aporta cada un del grup. És una manera de fer feina integral que porta moltíssim a l'alumnat. Normalment, quan un alumne se mostra desmotivat o veus que no vol fer feina, el motiu el trobam en que no se sent capaç de complir unes expectatives. En canvi, a projectes, l'alumne sap que és útil i és capaç i és necessari en el procés.
i per tant això fa que de cada vegada s'engresqui més, que de cada vegada vulgui adquirir més responsabilitat dins el grup de feina. Nosaltres ho plantejam com una manera de treballar de forma contundent, és més a lo que s'assembla allò que es trobaran el dia de demà. Visitem el Centre de Professorat de Palma per parlar amb Neus Sant Martí, professora emèrita del Departament de Ciències Experimentals de la Universitat de Barcelona i experta en projectes educatius a primària i secundària. Neus, això de fer feina per projectes, què aporta a l'aprenentatge dels infants? Bé, jo sempre dic que això, el treball per projectes i les variacions que hi ha, perquè hi ha moltes variacions, moltes metodologies noves actualment, em volen donar resposta bàsicament a dos problemes. El primer és que molts nens, nenes, nois, noies, no els interessa el que es treballa a l'escola. Ja no és una minoria, és la majoria dels nois i noies passen del treball de l'escola, no estan motivats, no els interessa. I, és clar, per aprendre, aquesta és la primera condició, perquè si no, no hi haurà res a fer, no hi haurà aprenentatge. I la segona és tota la idea de la competència. O sigui, actualment, de les competències, això que se'n parla tant actualment com a objectiu de l'aprenentatge, sinó que un ha de saber, ser capaç d'activar coneixements molt diversos per resoldre problemes. Aquesta és la idea de la competència. És clar, amb la metodologia clàssica, assignatures separades, tot, és molt difícil ser capaç de relacionar idees i maneres de fer. La ciència de l'educació, de l'ensenyament, no és una ciència que serveix per predir, per dir aquest mètode funciona o no funciona, no ho sabem. Però, en canvi, sí que sabem el que no funciona. I el que hi ha ara, les escoles que fan lo de tota la vida, això sabem que no funciona. Aquesta és una llei demostrada. Per tant, el que es tracta és de buscar nous camins perquè funciona. No funciona perquè han canviat els receptors, perquè els mecanismes d'emissió durant segles Però han canviat els receptors, ara és tota la població. Abans que arribaven al final del trajecte era una minoria, eren uns quants, i els que no estaven motivats, no els interessava. I després ha canviat la societat. Per exemple, internet, això vol dir que no hem d'aprendre el mateix que abans. Les feines no són per tota la vida, hem d'anar canviant. Per tant, és allò de l'aprendre, més que de saber molt bé un ofici. Ser capaç de resoldre problemes, això és el que és important. I anar és igual, els hi pots ensenyar com vulguis, que aprendran. Però no és la majoria, ni molt menys. Llavors, hi ha molts nanos que necessiten metodologies diferents per enganxar-los, perquè s'animin, etc. L'alumne el convidau també, l'ensenyau a autoavaluar-se, perquè és important que un mateix sàpiga... Aprendre no és omplir el cap d'idees, sinó canviar les que tenim moltes vegades. O sigui, allò que hem anat construint, i això és avaluar-se i canviar les idees. Per tant, m'haig d'avaluar allò que penso és adequat o no. L'avaluació sempre és una presa de decisions per una cosa que no faig prou bé, fer-la millor. Tot això va lligat també al treball aquest que diem per projectes sí, i tot. Ara. Tot està relacionat, que precisament el treball en equip és molt important, com aprenen els nanos a controlar les emocions, perquè no sé, quan veus que no et surt una cosa, és negatiu ser competent. Per tant, és utilitzar coneixements, però per fer alguna cosa que sigui de manera eficaç. Aquesta és la idea de competència. Utilitzar coneixements. Sense coneixements no hi ha competència. Bé, Catalina, jo estic segur que hi ha molta de gent que pensa que amb aquests mètodes els alumnes no n'aprenen, que s'aprenen sols llibres i amb oli de colza. Sí, efectivament, hi ha molta gent que ho pensa. Però jo els ho debatria amb ganes i els ho debatria segur. Primer aprenen el doble. Aprenen el contingut i aprenen els procediments, aprenen a investigar com fer-ho, on cercar. Actualment, la societat actual, hi ha una quantitat d'informació, ja no només la informació que s'ha après sempre a escola, sinó aquesta informació que cada dia és nova, que cada dia surt. I de tot això no ho podem posar a l'abast en un llibre. Tot això, allò que hem de posar a l'abast és on cercam i on ho trobarem, i on puc recórrer per tenir aquesta informació. Per tant, això s'aprèn segur. I els continguts s'aprenen perquè t'agrada descobrir què volen dir, t'agrada investigar-los. I mira què he descobert, i mira què sé, i això m'ha quedat.
Som a l'Institut Cap de Llevant, on es treballa per projectes interdisciplinaris. Anem ara a veure com preparen els alumnes un magazín televisiu que es fa ressò dels seus propis treballs. Vam començar en el 2008 a combinar diverses àrees per treballar en un curs, bueno, tots els aspectes i sobretot totes les competències que consideràvem bàsiques. Hem estat anys que hem estat fins i tot 8 profes fent feina coordinada. I en aquest centre ha hagut anys que hem fet projectes interdisciplinars simultàniament a primer, a segon i a tercer. Estem fent una crònica sobre la sortida que van fer el Jandaret i el Caidús, que són unes explotacions ramaderes. Hem de fer un magazín sobre aquestes informacions en diverses notícies. Com ho dugueu? Què esteu fent ara? Ara estem seleccionant imatges dels vídeos i ja hem fet les idees que volem transmetre. O primer les mirareu tot. Primer mirarem i després ja triarem. Ja anireu tallant i posar el que seleccionareu, no? Sí. Molt bé. Cada assignatura, bueno, totes, fem un tros d'un programa sobre els temes que estem tractant i després els ajuntarem i farem un magazín de cada classe. A Biologia hem fet un treball sobre el sucre i a les Socials hem fet un treball sobre els refugiats i els immigrants i ara estem fent una crònica sobre les explotacions ecològiques i industrials. Després de Plàstica fem publicitat i Alemany fan una recepta de cuina. Van començar, jo crec que podríem dir, de forma molt informal, tal qual estem aquí segudes, pues, traslladeu-nos a la sala de profes, i les converses eren una mica sempre sobre el mateix, no? Els alumnes no se'n recorden del que expliquem, el que explico jo i el pliques tu té molta relació, però no ho aprofitem. Sí. Sí, jo crec que una de les coses millors és el que ens hem retroalimentat i, sí, i com les energies, les ganes de millorar, no? la nostra tasca diària, i el que sap una i el que sap una altra. I deixar una mica de banda també les pors, perquè qualsevol canvi i novetat et fa por sempre saber si ho faràs, si seràs capaç de fer-ho. Però com que parlàvem molt sempre hem compartit molt les pors també. Mai hem tingut la sensació de no ho havíem d'haver fet, perquè sempre hem tret alguna més, encara que cada any haguem millorat. De vegades tens la sensació que fins i tot nosaltres hem estat més beneficiades que els propis alumnes, que eren els nostres objectius, no? Perquè jo crec que l'important era que teníem molt clar els objectius compartits. Volíem una metodologia més inclusiva i volíem una metodologia amb bons processos, d'aprendre, no? D'autonomia, de donar-los espais de decisió, d'iniciativa, es generessin. I aleshores els nostres, diríem, continguts més conceptuals, no?, de cadascuna de les àrees, teníem molt clar que estaven al servei d'aconseguir aquests objectius que tothom perseguia. Cati Esbert, mestra d'Educació Infantil i Primària. Cati, quina és la repercussió a llarg termini del treball per projectes? Jo crec que els beneficiarà per enfrontar-se a la vida d'una manera més crítica, més reflexiva i més autònoma. Un dels aspectes importants per ells és que els hi ha donat peu a pensar que el sabre és una qüestió diària i que se pot aprendre cada dia. Catalina, avui hem conegut una manera diferent d'ensenyar i d'aprendre. Aquesta metodologia que ensenya a l'alumne a diferenciar entre allò que ja sap, allò que vol aprendre, com aconseguir informació i com comunicar-la. I així els estudiants aprenen a aprendre. Fins la setmana que ve, aquí a Engrescats.